Doncs molt bé, Alba. Mira, avui per fer una miqueta d'honra al Xavi, que és del País Basc i a més ens ha fet aquest plat, aquest lluç, que és molt típic del País Basc, hem volgut portar un vi de la zona i en aquest cas hem triat un xacolí. Un xacolí, no sé si el coneixeu molts de vosaltres, però és un vi que si aneu cap a Sant Sebastià i les terres d'allà dalt us el donaran a tot arreu. I segurament el que trobareu és que us el donaran en un vas petit com el de la sidra. Nosaltres aquí l'hem posat en copa perquè creiem que xacolís d'aquest nivell es mereixen una copa pel fet de poder captar molt millor els seus aromes, els seus gustos. Vull dir, no diem que d'altra manera no sigui correcte, però sí que a nivell de catar i de disfrutar un vi, nosaltres recomanem la copa pel simple fet que podem captar molt millor els seus aromes i els seus gustos. Bé, què ens aportarà aquest vi? Doncs bé, primer de tot, abans de tastar-lo s'ha de servir i us hem de dir que per servir-lo aquest vi té una miqueta de trampa, i és que no el podem servir com un vi normal, ja que la gràcia d'aquest vi és que tingui aquest punt de carbònic, aquest punt de xispa, que s'aconsegueix servint-lo des d'una alçada mitja. Podríem fer una coseta així, podríem servir des d'una alçada com aquesta, d'acord? I llavors, per reforçar encara aquest trencament del vi, nosaltres ho fem a aquesta alçada precisament perquè quan el vi caigui a la copa es trenqui, exploti i surti aquest carbònic. Si no volem fer molts peripés i que el vi ens acabi caient per sobre la taula, nosaltres el que recomanem és comprar un d'aquests taps senzills, que també podem fer servir per la sidra, el col·loquem i el que farà aquest tap és que el vi primer xocarà contra el tap i després caurà, amb el que tindrem dos impactes i que ens ajudaran molt a oxigenar i a obrir molt més aquest vi. Un cop el tenim en copa, a part de veure aquesta bromera típica dels vins xacolins, trobarem que és un vi amb una acidesa important, però que l'hem triat precisament per això, per les cloïsses. Les cloïsses, al tenir aquest punt salat, les hem de contrarrestar una miqueta amb l'acidesa d'aquests vins. Independentment, i a part d'aquesta acidesa, també trobarem que és un vi molt fresc, s'ha de servir al voltant dels 6-7 graus, vull dir, és un vi fresquet, i a més tenen notes cítrics, a poma i també una miqueta a herbes, que és el que ens acabaran de rodonir aquest vi i donar-li un toc que nosaltres creiem que lligarà molt bé amb aquest lluç de fons. Bé, això és tot, esperem que el disfruteu molt i, com sempre, si teniu algun dubte, alguna recomanació, algun sopar o amb amics o família, sempre ens podeu contactar a les nostres redes socials. I si veniu a casa nostra dient que heu vist el programa Cuina de prop, us farem un petit descompte en les recomanacions que anem fent en el programa i entre ells aquest fantàstic xacolí que segurament el disfrutareu mentre no me'l tireu tot per fora de la copa. Vinga, moltes gràcies i salut!